Eso es lo mismo que lo haciendo. Sí. Molt bona esprada, companys i companyes. Continuem ara en el pleno extraordinari per a tancar també o aprovar l'acte del pleno anterior. En este cas, alguna cosa al respecte? El minut de silenci, no, després el farem, tranquils. Alguna cosa al respecte? No? Donem per aprovat? Vale. Bueno, ara com és norma de la casa i com és també... Al final jo crec que és ja obligació per tot el que està passant i més l'última setmana, que ha sigut una barbària el que està passant en el tema de la violència de gènere. Anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquestes víctimes, en aquestes dones que han sigut víctimes de la violència de gènere. Gràcies. Bé, antes d'acabar, m'agradaria, ja que és l'últim plenari per a alguns membres d'este consistori, m'agradaria donar la paraula si algú vol despedir-se. Si algú vol, no fa falta. Senyor Andrés. Pues sí, bona nit, ja que no ho vaig fer en el plenari anterior, que era el penúltim, i pensava que en este tindríem un xicotet tort, doncs res. En primer lloc, despedir-me com a regidor, clar, no com a veí de Silla, despedir-me de tots els veïns com a regidor i de tots aquells que durant 12 anys, que ha sigut la meva trajectòria com a regidor, ens han apoyat per a poder fer que una veu, que en principi va ser un rumor, es convertirà en una realitat. Podem dir que no hem sigut mai una gran empresa política, però sí hem demostrat que fins la flama més xicoteta és capaç d'alumbrar una gran oscuritat. I no hem governat en Silla, però hem aconseguit traslladar unes inquietuds polítiques que fins al moment no existien en aquest poble ni existien pràcticament en la nació. Vàrem sorgir per un fenomen que segueix el de la immigració massiva, nosaltres l'acabarem denominant invasió. Vàrem sorgir per aquesta sèrie de motius, i ser un dels més importants, i en el seu moment vàrem aconseguir que molta gent que pensava com nosaltres ens apoyara i tinguérem representació en l'Ajuntament de Silla. Per la resta, a nivell personal ha sigut una satisfacció per a mi haver participat com a regidor durant 12 anys. Jo crec una valoració pròpia, encara que no serà del tot objectiva, m'ha fet millorar molt com a persona, m'ha donat una formació que segurament en altres llocs no l'hauria adquirit i a partir d'ahir agraïment. Agraïment al consistori, agraïment al debat polític, perquè sense el debat polític dels que dirien que són els contraris polítics no haguera hagut aquest aprenentatge que és el que ens ha fet treballar per defendre els nostres ideals i les nostres propostes. Entri en el cap alt, sense massa formació política, m'enisc en el cap alt, després de 12 anys, en algo de formació política, algo només, mai se deixa d'aprendre en aquestes faenes, en aquests compromisos, mai deixes d'aprendre perquè
cada vegada van sorgint coses noves i, bueno, a nivell personal, com he dit, una satisfacció haver representat en este consistori. Ara sí, vull felicitar el nou equip de govern, ha tret una majoria absoluta, no ho havia fet en el plenari anterior perquè me reservava per a este. Vull felicitar-vos que el poble haig que ha depositat aquesta majoria en vosaltres. La veritat és que deu de plenar d'autoestima al vostre grup, jo vos felicite des d'ací. El compromís de en Vicent, si ja avança, ha donat bon resultat. Jo, a part de que vos desitge molta sort, espero que ho feu bé i que si ho feu bé, que perdureu. Perquè si ho feu bé vosaltres, el poble anirà bé i a mi el que em preocupa és que el poble vagi bé. Sense més ja, pues, despedir-me de tots els companys, des que portem 12 anys, que n'hi queda alguno, Mada, Tonio, Melero, ja està. I despedir-me de tots en general. Espero que el debat és que ha quedat així i que no es considerem en el carrer enemics personals. Espero que no. I per lo demés, pues, moltes gràcies a tots i ha sigut un orgull debatir, pelear políticament i formar part d'aquest consistori. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrés. Moltes gràcies per les teves paraules. Algun regidor que no s'hagi despedit encara? I vull agafar la paraula, senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs en nom del grup del Partit Popular de Silla, donar-li l'agraïment primer als veïns de Silla per la confiança que ens han depositat durant aquests 8 anys als companys de govern. Començarem 8, ara ja som 5 i la pròxima de legislatura pues, renovarem les cares. I en nom de tots els companys que m'han acompanyat com a primer com a alcalde i ara com a portaveu, pues, es donen les gràcies, es demanen disculpes si en alguna de les nostres decisions no els ha agradat. Sempre hem buscat l'interès general a l'interès més particular i pues, en allò que pensàvem que era el millor per a tots, pues, així hem actuat. Però si en algú pues, ha sentit ofès, pues, es demanem, o no s'ha agradat, es demanem disculpes. La nostra idea quan entrarem així era intentar mirar el poble. Quan entrarem el clima polític no era molt sa, n'hi havia un poc de tensió així en els plenaris. Pense que en aquests 8 anys pues, poc a poc ha anat millorant i crec que ara són uns plenaris en els quals pues, n'hi ha un debat polític, pues, és, com en algunes famílies, sempre n'hi ha algun moment de la legislatura pues, que s'ha pogut a pujar un poquet el tono, però crec que ha sigut un debat sa i que la gent pues, no ha entrat en lo personal i sempre el pues, que ha passat així, pues, com bé ha dit Andrés, el que ha passat així se queda així i en el carrer pense que ens podem mirar tots i no canviar-se d'acera quan ens fixem per davant. Així que gràcies a tots els companys per haver realitzat este debat durant aquests 8 anys i pues, nada, sabeu que sempre ens teniu a disposició del que necessiteu. Els meus companys de camí, així en l'Ajuntament, pense que quan entrarem tenim una idea que era, pues, com he dit abans, millorar el poble, entrarem en una situació complicada, després de 8 anys el poble crec que ha canviat molt i pues, en gran part, al igual que el resto de companys, pues, en gran part també nosaltres podem estar orgullosos d'haver-nos ficat el nostre granet d'arena, que en el que pues, uno entra en il·lusió és de servir el millor possible als veïns i pense que podem eixir en la cara ben alta de que ho hem aconseguit tots. Donar-vos les gràcies, perdoneu que sempre m'emociono un poquet, donar-vos les gràcies perquè sobretot els 4 primers anys ho passarem molt mal, però pense que amb l'ajuda de tots tragarem tot el que tenim nosaltres per a traure el poble avant. Si en alguna de les decisions pues, com a company pues, no ens agrada, pues, demanem disculpes, així davant de tots. Pense que el que pren 1.000 decisions pues, en alguna se té que equivocar i no és perfecte, sinó que gràcies per haver sigut el meu company de viatge i pues, a tots els companys, igual que a vosaltres, pues, vos desitge tot el millor en la vida i que pues, les vostres metes pues, al final siguin complides. Sinó que gràcies per tot. Moltes gràcies, senyor Simeón. El company o companya més que volia despedir-se?
Pues m'aneu a permetir que em despedisca jo també. D'acord? Vaig a despedir-me de tots aquells que ja no van a tornar al consistori. Com és el senyor Andrés, sap vostè que li ho he dit mil vegades que estem en les antípodes polítiques. És a dir, com a persona de pareix una excel·lentíssima persona, i vostè ho sap, d'acord? Crec que entrarem ja seguint coneguts, sent així ara seguint amics, distintament de les ideals que tinga cadascú, però és de veres que vostè treballa per el poble. En algunes mocions no hem estat d'acord, per supost, però en altres sí, perquè han sigut per a millorar la condició de vida dels nostres veïns i veïnes, en altres enteníem que no, i per tant li agraeix totes aquelles mocions que ha dut al consistori, que no han sigut poquetes durant aquests 12 anys per a millorar la qualitat de vida d'aquest poble. Moltes gràcies, senyor Andrés, i li desitjo en la nova etapa de la seva vida que li vagi molt bé. Senyor Fuster, vostè idem de lo mismo, és a dir, no és que estiguem en les antípodes com el senyor Andrés, encara que alguna vegada li ho hem de dir des d'ací, però més que res per enfadar-lo, com és normal i forma part de la política, però vostè és una persona que entra en molt rudo, entra molt fort, entra, jo li vaig dir en una ocasió i me permet que diga el secret que teníem entre vostè i jo, no sigues tan fort i anem a treballar de valent entre tots, és millor fer una política constructiva. I jo no sé si em faria cas o no, però a partir del primer any vostè ha fet una política excel·lent per a mi. Ha fet una política de valent, una política de carrer, una política responsable, en altura de mires, li ho dic en sèrio. Estic molt orgullós de la política que ha fet vostè, i ho dic així davant de tot el poble de Silla. La gent ha parlat, tindrà les seues raons, ¿vale? Ja sap vostè que moltes vegades parla i no parla mirant a vostè, parla mirant a l'Estat o parla mirant a un altre tipus de persona, però li agraeix tot el treball que ha fet vostè per a aquest poble. Són 4 anys, però crec que en 4 anys ha avançat molt i li dono la meva paraula, igual que li vaig dir la vegada anterior, que aquelles mocions que puguem materialitzar les materialitzarem. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro, l'altre dia li ho vaig dir, vostè ha sigut un referent per a mi, li ho torno a repetir, vostè és un referent per a mi, vostè és una bona persona, vostè és una persona que l'únic que vol és el benestar per a Silla. Vostè m'ha fijat jo molt en fer la seva política, sí que és de veres, i ahí sí que no tot és tan bonico, que jo em pense que el que ens ha faltat ha sigut més parlar, més entendiment, i en aquesta última legislatura va haver agradat que haver estat en aquesta part de la bancada. No ha pogut ser, per lo que siga, per acords, per pactes, etc. I l'únic que li puc recriminar és això, que m'haver encantat governar amb vostè, perquè jo crec que vostè és una persona molt vàlida i que haver aportat molt a aquest poble. Moltes gràcies per tot el que ha fet per aquest Ajuntament i per totes les idees que ha dut, que són excel·lents per a, com no, com per a que avance aquesta població. Moltes gràcies, senyor Navarro. Al Grup Popular, el senyor Serafí, no me despedís d'ell, perquè és dels 5 que queden, és l'únic que continuarà, però sí que és de veres que el Grup Popular és un grup que ha tingut altura de mires, sempre que l'han demanat. No ens han aprovat potser els pressupostos perquè no ens ha fet falta, però estic segur que haurem pogut arribar a un entendiment, perquè en política local no hi ha tanta diferència entre partits. No hi ha tanta diferència. Tots volien el benestar del poble i vostès el volien també. Han passat molt mala època econòmica, tots som conscients d'això, i només que es doni les gràcies als 4 regidors que se'n van per tot allò que han pogut fer per aquest poble. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. I em quedo per al final el meu company i amic Salva Mestre. És una llàstima i em dona molt de pesar que te'n vagis, senyor Mestre. I ho saps, te ho vaig dir un mes abans, que m'encantaria que repetirem tots. M'encantaria que tornarem tots a fer el mateix equip de govern que vam fer. No ha pogut ser. El poble ha parlat, torna a repetir, igual les seues polítiques no les han entès. Igual s'adelanta vostè a l'era. Li ho dic en sèrio, el procés de participacions, la transparència, la gent o no ho han fet veure bé, o també és de veres que la gent encara no ho entén. Estic segur que ho demanarà en un futur, senyor Mestre. Estic segur que vostè ha sembrat, vostè ha ficat la primera pedra i estic segur de veres que la gent ho agrairà. És de veres, la gent igual li fa falta temps, però al final ho notarà. Ho sent molt, és vostè una bella persona, per dins i per fora, i vostè i jo hem parlat molt i només que li puc dir que té un amic, així, en més d'un alcalde té un amic per al que necessite. Moltes gràcies, senyor Mestre. A la resta, tot el que tinga que dir-vos, vos ho diré en la presa de possessió. Senyor Melero, disculpe'm, senyor Melero. Senyor Melero, el catedràtic de la política. El catedràtic de la política, senyor Melero, disculpe, perquè és que no m'ha fet encara la idea. No m'ha fet la idea, senyor Melero. Mire, jo ho he dit i no tinc vergonya, és més, jo crec que la gent me coneix, no? I no puc amagar-les, no puc amagar-ho.
sempre dic que el millor polític de Silla és el senyor Melero, ho va dir sempre, i ho dic davant de la càmera, n'entens o no? És a dir, això sobra, no? Jo te catalogo com a un gran professional, no de forma pejorativa, no? Com a que Melero és el professional de la política, sinó que tens una capacitat tremenda, és una persona molt intel·ligent i tot el que dus, ho dus endavant amb molta facilitat. És a dir, podies dur totes les regidories tu soles. És una llàstima que el grup Compromís, en aquest cas, pues estiga fluix a nivell, de la, en este cas, a nivell nacional, no? Que ha baixat en tots els pobles, i t'ha tocat a tu, t'ha arrastrat aquest punt o punt i mig que feia falta i no podràs estar en nosaltres, però estic segur que la teva companya Raquel ho farà exactament igual de bé que tu. Moltes gràcies, ha sigut un plaer treballar amb tu i m'ha ensenyat molt al teu costat, t'ho dic en sèrio. Moltes gràcies, senyor Melero. I ja sense més, que ja no em queda saliva, i ho ha dit tot de cor, i quan se diuen les coses de cor se noten, donem per tancat este plenari. Moltes gràcies, companys i companyes.